Última jornada del campionat de Lliga a la segona divisió amb la disputa al pavelló d'esports de la partida entre l'equip de la Pobla i el tenis taula Burjassot València. Emocionant última jornada de la temporada 2017-2018, en la qual estava en xoc la salvació dels poblans a la seva primera temporada en la categoria. Si s'aconseguia la victòria, l'equip poblà salvava la plaça a la segona divisió i si es perdia el partit, s'havia d'esperar al resultat de l'encontre entre l'Albacete i el Xàtiva. El primer set de l'equip de la Pobla el va jugar Ernest Rodrigo contra Ivan Vega amb victòria d'Ivan. I mateixa sort va córrer Dani Tirado al segon set contra Jorge Bosca. 0-2 per als visitants i s'encenien totes les alarmes. Però el primer set de Sergi Gómez i el segon d'Ernest Rodrigo va servir per igualar el marcador, ficant un esperançador 2-2. El segon set de Sergi no va ser tan positiu per a l'equip, ja que el marcador es va desnivellar altra vegada 2-3 a favor del Burjassot València. Dani Tirado va traure la seva millor versió i va fer l'empat a 3 per a que la partida se n'anara a l'últim i decisiu set a dobles. No podia la partida tindre més emoció i a l'últim set de la temporada Ernest Rodrigo i Sergi Gómez van guanyar la partida, assegurant la salvació i completant una temporada molt bona en la seva primera experiència en segona divisió. Després de 22 jornades, la classificació queda de la següent manera. El campió, i que puja de manera directa a primera divisió, ha quedat l'Albacete. I segon i tercer han sigut el Paterna i el Totana. Els dos equips hauran de jugar una promoció d'ascens. Per baix, descendiran de categoria el Xàtiva, el Burjassot València i l'Aspe. La Pobla amb 20 punts tanca la temporada al lloc 8è de la classificació.